amb matèries primeres seleccionades per mans expertes que saben que allò que és bo et fa feliç. Que ho flipes. Una preparació artesanal que resalta el gust dels ingredients per portar-te... Un sabor espectacular que, cada juliol, podràs gaudir únicament a Capellades. I per amenitzar la vetllada, música tradicional catalana. The Lemon Day 2014, el 5 de juliol, a Capellades. Gratis, molt gratis. Al festival, no al bocata. Steve, ¿qué tal el bocata? Pues no mata, tío.